Els Minyons de Terrassa organitzen uns tallers de castells per alumnes de 5 instituts de la ciutat, un projecte que ha culminat amb un bateig casteller en la Diada del Patrimoni. Us parlem dels Castellers de la Il·lusió, una colla que no busca grans construccions, sinó integrar dins d'aquest món persones amb discapacitat. Les instal·lacions del Club Egara van acollir la tercera edició de l'European Mamis Hockey Festival, un torneig dirigit a mares de més de 35 anys, que com a mínim en fa 10 que no practiquen aquest esport. Els esports d'aventura auguren una molt bona temporada, sobretot de cara a l'estiu, que és quan hi ha més demanda. La idea és seguir sent líders en el sector. Benvinguts a una nova entrega de la Setmana del Vallès Occidental. Crear noves aficions castelleres i transmetre els valors dels castells, com el del treball en equip, la voluntat o l'esforç per avançar. Amb aquests objectius, Minyons de Terrassa organitzen uns tallers de castells per a alumnes de 5 instituts de la ciutat, un projecte que ha culminat amb un bateig casteller en la Diada del Patrimoni, en la qual els Malves han participat a la Seu d'Ègara. La colla castellera Minyons de Terrassa impulsa un projecte educatiu per difondre el món casteller i els seus valors entre els alumnes de secundària. Més de 50 alumnes de 5 centres de Terrassa aprenen a fer castells en uns tallers impartits per una desena de monitors i castellers. Bé, fa 2 anys vam fer el projecte, aquest mateix projecte, amb altres instituts i va funcionar molt bé. Llavors aquest any es va voler repetir. I són 5 instituts de Terrassa. Durant un mes i mig, més o menys, hem fet aquest projecte, assagem amb ells cada setmana. I es fa per donar a conèixer el món casteller i per animar els joves, si volen, participar-hi. Bé, ara podem dir que tothom sap pujar i tothom sap fer castells. Al principi, el primer dia, per exemple, va ser un dia simplement dedicat a ensenyar els passos de com enfilar-se sobre una altra persona, no? El primer dia vam fer pujar a tots perquè és el que més motiva, segurament, el fet de pujar. Llavors, mica en mica, vam anar fent columnes, els poms de terra, els poms de dalt, i llavors després ja vam començar a fer les estructures on tots hi poden participar. Aquests tallers permeten als alumnes d'entre 12 i 18 anys millorar en el desenvolupament de la seva educació i assumir valors com el treball en equip, la cooperació, la voluntat i l'esforç per millorar. Esperit de col·laboració amb els altres, de companyerisme, són valors que estan molt relacionats amb els castells, no? De treball en equip, de suma, d'aconseguir un objectiu comú amra el petit gra de sorra que pot aportar cada un des de la seva posició. El treball en equip és molt important, la cooperació i fer veure que tots som igual d'importants encara que tinguis una posició o una altra, no? I que tots junts som els que fem els castells i aquí són 7 joves i tots ells tenen un lloc i són importants. I ara ja tothom sap pujar i hi ha persones que apunten molt bé, que realment estem molt satisfets perquè realment sembla que ja portin un any fent-ho i no porten ni un mes i mig. Tots es corregeixen entre ells i utilitzen un bon to quan s'hi va malament o quan un no assoleix el que esperava. Tots som els que li donem un cop de mà i el recolzem, llavors penso que sí que s'han transmès bé els valors que ensenyem en el fet casteller. L'objectiu és donar a conèixer els castells i jo espero que tots continuïn fent castells perquè això voldrà dir que aquesta experiència els hi ha agradat molt. Molts joves acaben per integrar-se en alguna de les colles castelleres de la ciutat. Como si estuviera salir de la piscina, eso me cuesta. Cuando me quiero subir ya, no tengo fuerza para subir. Eso. Sí, me voy a apuntar al castell de Terrassa. Sí. Empiezas a coger fuerza, además, más seguridad en subir y en los hombros. No cuesta tanto al fin y al cabo. Es tener resistencia en los hombros y poca cosa más. Formar parte de una cosa tan simbólica pa Cataluña es muy tradicional todo. Y luego, entre una cosa y otra,
acabé entrando en los castellers de Terrassa al oficial. Y me gusta mucho estar ahí, está muy bien aquí. Després vaig aprendre més i ara pujo millor que abans. Al principi em costava molt, perquè tens que posar els peus cap endavant per no caure. Ja és el més difícil. Depèn de l'alçada. Si és de primer, segon pis, no em fa res, però si és més alt, sí. Com som com ara família, per dir-ho així, ens coneixem i sabem que la resta farà el millor per no caure i fer el millor. Sí, estic a Minyons. Els tallers s'han fet als instituts de les Aymarigues, al Nicolau Copèrnic, a l'Institut Ègara i a l'Investigador Blanchard, i a les escoles Tecnos i Andersen, un centre repartits per diversos barris de la ciutat. Després de 2 mesos d'introducció a les tècniques bàsiques per assolir un castell, els alumnes participen amb la colla dels Minyons de Terrassa en la Diada del Patrimoni a la Seu d'Ègara, un bateig casteller que culmina la seva iniciació en aquest món i enceta una llarga trajectòria d'afició castellera. I ara ens situem a Valls per parlar també de castells, però ni de la Colla Vella ni de les Joves. Els volem parlar dels Castells de la Il·lusió, una colla que no busca grans construccions, sinó integrar dins d'aquest món persones amb discapacitat. És la primera diada pròpia dels Castellers de la Il·lusió, una colla castellera que va néixer fa tan sols un any amb l'objectiu de ser integradora per les persones amb discapacitat intel·lectual. Es va iniciar des de l'empresa vallenca FM Logistics, amb un grup de treballadors que van començar fent tallers castellers a les entitats per persones amb discapacitat, però ha evolucionat cap a una colla de ple dret. La colla no només es limita a les diades castelleres, sinó que organitza diferents tallers per les entitats, com l'Espurna de Valls, per donar l'oportunitat a tothom d'experimentar el fet casteller. Volem donar l'oportunitat a gent que pugui a fer alguna cosa. Saps? Que tingui l'oportunitat de provar, un castell, no una estructura de castell no farem, però sí que farem un pilar i que tingui, home, hi ha gent que no pot tindre pes, però sí que pujar damunt d'una altra persona, si per ells està a un altre nivell, això per ells és molt. Els membres de la colla són persones amb i sense discapacitat i ens asseguren que són com una gran família. Assagen els caps de setmana a Casa Caritat de Valls, castells de poca dificultat, sobretot pilars, en els que es té molt en compte les capacitats de cada membre i s'adequa l'activitat en funció d'aquests. Tots plegats valoren molt positivament l'experiència. Porque hay gente que piensa, pues hay gente de capacitat, no podemos hacer cosas. Y normalmente podemos hacer cosas como gente normal, ¿eh? Sobre todo. Y sí, hasta ahora no ha ido bien en los castillos, no han llamado de muchos sitios para que vayamos a hacer castillos, y bien. Cuando probamos con ellos el taller que quisimos hacer, pues me encantó, pensé, pues sí, ellos no tienen estas posibilidades, pero ya no de hacer un castell, que sí, que ellos vienen y disfrutan con los castells, sino es que están en una colla, con personas de todo tipo, ¿vale? Porque su, digamos, lo que le cuesta a ellos de hacer un pilar me cuesta a mí, ¿eh? ¿Vale? Nos hemos dado cuenta pues, que es eso, ¿no? Que ellos sí que tienen una discapacidad, pero no significa que no sean más capaces, son capaces, ¿vale? Entonces, bueno, poco a poco hemos ido trabajando con ellos se han integrado súper bien, tú les das así y ellos te dan así. I som molt agradecidos. Aquesta idea que es va posar en marxa fa un any s'ha convertit doncs, en una iniciativa inclusiva que satisfà tots els que en formen part. Els xiquets d'Alcover són els padrins de la Colla Castellers de la Il·lusió. Els xiquets d'Alcover avui venim convidats pels Castellers de la Il·lusió. Els Castellers de la Il·lusió fan el primer aniversari, nosaltres els vam convidar enguany que pugessin a Alcover per la Diada de Sant Jordi, nosaltres necessitats de gent de Perpinyà per tirar els primers castells de 6, vam creure oportú doncs, cridar-los i sempre ells estan oberts a noves idees i pujar ells a plaça d'Alcover va ser molt interessant per ells i van complir, van fer el seu rol, els seus castellets, els va sortir molt bé. Les actuacions no paren, supercontents que els xiquets d'Alcover hagin pujat aquí a Valls. Valls per nosaltres també és molt especial per història, pel clima casteller que porta aquestes places i actuar avui doncs, a Casa Caritat per nosaltres és molt important. Hasta ahora ha ido bien, ha estado bien, la colla esta, somos como una familia, nos protegemos uno a otro y tal, y bueno. Los chavales van, vienen, ellos, cuando, o sea, si les gusta se quedan, si no, pues vienen días sueltos.
Pero sí que es verdad que dentro de la colla, las personas que llevan justo un año con nosotros, ellas mismas han evolucionado muchísimo. Ahora mismo el castillo que acabamos de hacer con Nerea, el primer día que lo hizo Nerea, la subimos a pulso. O sea, fue a peso, ¿eh? Entre 4 o 5 dijimos, ya, arriba, flan. Ahora sube sola, se coloca, sabe la postura, cómo se tiene que colocar. Incluso cuando baja ya la has visto que suelta una mano y... O sea, que evolucionan un montón. Ellos aprenden muchísimo. La colla ha fet fins ara 10 tallers i actuacions i en tenen previstes una desena més. Tot un èxit, diuen, per una colla amb un recorregut tan curt. De una escala del 0 al 10, jo crec un 9, 10 tranquil·lament. Sí, sí. Perquè ja t'he dit, amb una colla petita i que surtin amb tallers i tot, un promig de 20 sortides, jo crec que està bastant bé. I l'acceptació, ja t'he dit, de gent que han parlat i això, hem sortit a periòdics i tot això, i molt bé, eh? Jo, per el que he escoltat de colles grans i això, que m'han parlat i diu que molt bé, que projecte, diu que és molt bonic, i això, que no parem, que té bona pinta. De moment, els castellers de la il·lusió han arribat a treballar construccions de 5 pisos i compten amb un centenar de persones disposades a fer créixer una colla que maximitza el valor universal de la inclusió. Les instal·lacions del Club Egara van acollir la tercera edició de l'European Mummies Hockey Festival, una jornada esportiva i lúdica dirigida a mares de més de 35 anys, que com a mínim en fa 10 que no practiquen l'esport de les TIC o que s'inicien ara en aquesta disciplina. Jugar a hoquei quan es passa de llarg la trentena és possible, i no només és possible, sinó que també pot ser molt divertit. Amb aquesta premissa, el Club Egara organitza des de fa 3 anys l'European Mummies Hockey Festival, que s'ha convertit en un esdeveniment amb un gran poder de convocatòria i de dimensions internacionals. En aquesta edició, celebrada durant 3 dies a les instal·lacions del club al Pla de Bonaire, hi han participat 355 jugadores de 32 equips, a les que s'hi ha de sumar els fills i alguns papis que no s'han volgut perdre la festa. Una mica l'objectiu no és la competició, per això en diem festival i no és un torneig. És passar-nos-ho bé, disfrutar uns dies, desconnectar de les rutines familiars i aquest és l'objectiu. Per això sí que fem els partits, perquè a totes ens agrada jugar, però hi ha moltes activitats extra partits que són les que ens donen aquesta vida i aquest ambient. El que veig aquest any és que, com els altres dos anys, vull dir, les mamis estan al·lucinades, s'ho passen superbé, venen a disfrutar, aquí al cava i funciona a tot drap, perquè són estones molt de relax i estem entre... Aquí tenim a la carpa, tenim muntades totes les taules, però totes ens barregem, totes ens mesclem. Una mica la idea és ajuntar-nos amb altres mamis que tenen les mateixes inquietuds que nosaltres. Ja només cal veure que cada any els equips, sobretot d'aquí, van portant més equips. Van començar primer amb un, ara ja algunes ja són 3 equips que porten. Vull dir que, vaja, l'ambient és assegurat. La procedència cada any és més variada. Són majoria els clubs catalans, però aquest any s'hi han afegit equips de Bèlgica, Alemanya, Suïssa i Argentina. Sí, ayer bailamos, sí, hicimos coreo, la pasamos genial allá, nos divertimos un montón. Y bueno, y ahora el desfile, y a seguir jugando, y mañana... Sí. La fiesta a la noche. Nosotros veníamos a jugar, a pasarla lindo, y bueno, y lo estamos pasando, lo estamos logrando. Genial, genial. Bueno, también uno de los motivos de esta gira es tratar de que nuestras categorías, que empiezan a ser competitivas, pero cuando terminan su ciclo en sexta o quinta, puedan hacer una gira viniendo a visitar a Terrazas y competir con los demás clubes, haciendo un intercambio como hacemos nosotros deportivo y además de conocer los lugares y la experiencia que brinda viajar en equipo y todas esas cosas. La novetat d'aquest any és l'augment de les participants vingudes d'altres indrets de la península ibèrica, valencianes, madrilenyes, granadines i també basques, com les del Folaceta de Getxo.
Empezamos hace un año, así de una manera un poco tonta, pero muy emocionadas. Al principio entrenando solo un día a la semana, ahora ya son dos, haciendo nuestros pequeños partidos con otras compañeras también de Guecho. Y bueno, la verdad que esto nos está pareciendo un sueño, porque no pensábamos que íbamos a ser capaces de llegar a competir. Estar aquí en este entorno con unos campos enormes, con las gradas, todo, y encima con el buen tiempo que hemos tenido allí, que venimos de las tierras de Mordor, allí de todo gris, que hemos tenido una horrible, entonces lloviendo. Bueno, nos ha parecido la bomba esto, la verdad es que sí, todo genial, muchas gracias, de verdad, sí. Bueno, los hijos están alucinados con las mamás, bueno, porque... Yo tengo uno de 15, el mío pequeño de 15, este está un poco avergonzado de su madre, o sea, pringada, vas de pro, tal, pero ellas que tienen hijos más pequeños todavía les idealizan. Claro. Pues están súper orgullosos. Mamá, sí, no, pon así, coge el palo del revés, haz más fuerte, tira, haz el dribbling. Bueno, nos enseñan, quieren con nosotras pues, estar en el entrenamiento, a veces nos ayudan, nos explican cosas. En la majoria de casos, les mamis que participen en aquest torneig són expracticants de hockey. El camp s'ha hagut de fer més petit, això sí, adaptant-se a les noves exigències físiques, encara que per norma general la tècnica no es perd amb els anys. A l'European Mamis Hockey Festival, el menys important és la competició i veure qui queda primer. De fet, tots els equips han repartit algun premi, sigui el fair play, el més divertit o el més alegre. Tot el que envolta l'esdeveniment compta per les mamis, tant o més que jugar al partit, inclosa la gran festa que es va tancar a altes hores de la matinada de dissabte. La relació que s'estableix amb totes les altres participants és el que la majoria s'acaben enduent cap a casa i que fa que l'any següent vulguin retrobar-se en la propera edició. Encima ahora con las tecnologías, las redes sociales, es mucho más fácil mantener los contactos. Entonces, si ellos vienen o, y luego podemos recibirlos nosotros también allá, se mantienen lazos que son importantes para toda la vida, creo yo. Ara que arriba el bon temps, els esports d'aventura auguren una molt bona temporada, sobretot de cara a l'estiu, que és quan hi ha més demanda. La idea és seguir sent líders en el sector i internacionalitzar-se encara més. Es tracta del gran motor econòmic del Pallars Sobirà en època d'estiu, ja no només com a atractiu turístic, sinó de cara a les nombroses competicions que el Noguera Pallaresa acull a les seves aigües. El dia 1 d'abril, just abans del pont de Setmana Santa, es va donar el tret de sortida a la nova temporada d'esports d'aventura i turisme actiu a les Terres de Lleida amb un descens de barques de rafting i caiac pel riu Noguera Pallaresa. Com ja és tradició, cada primavera l'oferta d'esports d'aventura i turisme actiu surt a la llum amb força, sobretot al Pallars Sobirà, on és un motor bàsic. I ara, que ja es porta uns dies de feina, s'han pogut fer les primeres valoracions de com s'augura la temporada que els empresaris afronten amb optimisme, ja que han augmentat el nombre d'empreses del sector i els clients arriben a bon ritme. Vull ser optimista, tal com vam anunciar al principi de temporada. Les previsions fan que les previsions que tenim en quant a reserves, tot i que cada cop les reserves s'efectuen més al darrer moment, les previsions que tenim és de consolidació de clients d'altres anys i amb un increment jo crec que podrem assolir, o la previsió és que pugui assolir unes 660.000 activitats en contra de 625.000 que vam fer l'any passat a la província de Lleida. Això representarà un increment d'un 6% que creiem que som capaços de poder dur a terme tant i com estan anant les reserves en aquests moments. Com ha començat la temporada? Doncs bé, hem de tindre en compte que hem tingut una Setmana Santa que climatològicament ja feia anys que no la teníem tan bona, s'ha mogut moltíssima gent, això s'ha notat a nivell d'activitats i hem pogut aprofitar força bé aquests dies de Setmana Santa, que jo crec que s'ha mogut moltíssima gent i hem tingut un molt bon resultat o resultats superiors als de l'any passat. Si aquest és un símptoma de com ha d'anar la temporada, doncs, evidentment, he de continuar sent optimista de cara al desenvolupament d'aquesta. A la demarcació de Lleida, xifres com aquesta poden arribar a generar un impacte econòmic de 76 milions d'euros, a més d'ocupació, ja que hi ha 1.800 persones treballant al sector. Aquestes dades fan que Lleida mantingui el lideratge de l'activitat a l'estat espanyol, però des de les empreses encara es creu que hi ha molta feina a fer per atraure client, sobretot estranger. L'aposta per la internacionalització del mercat és un cavall de batalla que venim treballant-ho. Totes les empreses estem treballant o fent l'esforç per poder arribar junt amb el Consell Comarcal i el Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida per poder arribar a mercats a nivell internacional. Hem notat l'any passat un increment, sobretot del turisme anglès,
alemà i per proximitat al francès. Però aquí hi tenim molta feina a fer, hi ha molt mercat a treballar i penso que aquest és el nostre objectiu. De totes maneres, amb això hem de tenir en compte que les comunicacions juguen un paper important i aquest és un repte que entre tots hem de mirar de superar. Aquestes empreses venen experiències, de manera que al darrere hi ha tota una infraestructura per fer que el client gaudeixi de l'estada a la comarca i sempre depenent de la climatologia i els nivells d'aigua del riu. Venem algú diferent, venem una activitat que no fas cada dia segons on visquis. És això, una experiència, és una experiència. Aleshores, també depèn del tipus de persona, faràs un tipus de baixada o faràs un altre tipus de baixada, però sempre la idea és que sigui algú que se surti del que fas normalment. Ve de tot, i has d'adaptar una mica el recorregut de la baixada, també el tipus de baixada que faràs, si la faràs més tranquil·la, la faràs més moguda, i bé, sempre tenint en compte l'aigua. Anem amb compte, si tenim massa aigua, doncs no podrem fer-ho segons quin tipus de públic. On genera un moviment força gran és entre el jovent. N'hi ha que venen de fora i es queden, però també al tractar-se d'activitats estacionals, els experts van i venen segons la temporada i combinen les estades al Pallars Sobirà, sobretot amb temporades a l'estranger. N'hi ha alguns que treballen a la neu i n'hi ha d'altres que van a fer temporada de riu a països on hi hagi aigua. Normalment a l'hemisferi sud, hi ha bastants que se'n van cap a l'Amèrica del Sud, algun cap a Nova Zelanda, hi ha de tot. A més del tema turisme, però, els esports de riu, sobretot, van molt lligats a les competicions i el riu Noguera Pallaresa és una de les estrelles del sector. Precisament Sort i la Seu d'Urgell organitzaran el Mundial de Piragüisme d'Aigües Braves del 2019. I això suposa d'aquí al 2019 tot un programa de competicions nacionals i internacionals en totes les modalitats de caiac i alhora també el treball ja ha iniciat l'elaboració d'un projecte d'unes instal·lacions estables fixes que permetin no només desenvolupar les proves del 2019, sinó les que obtinguem amb anterioritat, o sigui, anteriors al 2019, i oferir també un recurs turístic de primera línia que ens permetria rebre un flux de turistes, sobretot d'esportistes de l'àmbit del riu, durant pràcticament totes les èpoques de l'any. Si bé les activitats d'aigua són les més populars, les principals novetats de la temporada d'esports d'aventura es troben en activitats de senderisme i BTT, i és que l'entorn natural és el gran aliat de l'oferta de turisme actiu. I amb això acabem per aquesta setmana. Nosaltres tornem la propera amb més i millor. Que vagi bé.